Anem al punt 5 del temari, anem a representar gràficament funcions del tipus i igual a mx més b. Aquí tenim un exemple i el primer pas serà sempre aïllar la y. Si la y és positiva la podem aïllar aquí a l'esquerra i passar això a l'altre cantó canviat de signe. Si la i és negativa tenim diverses opcions. Una seria passar aquesta y que és negativa a la dreta positiva i aquest menys 2 que està negatiu a l'esquerra positiu, de manera que ens quedaria menys 3x més 2 igual a y. Hi ha una altra possibilitat que seria multiplicar per menys 1 als dos costats de la igualtat, de manera que ens quedaria 3x més i igual a 2, i llavors passaríem aquest 3x a l'altre cantó negatiu, de manera que ens quedaria i igual a menys 3x més 2. Bueno, diferents possibilitats a l'hora d'aïllar la y, agafeu la que vulgueu, però el que és important és que en el primer pas aïlleu bé la y. Una altra possibilitat fins i tot podria ser passar aquest menys 3x a l'altre cantó positiu, 3x menys 2, i després com que ens quedaria menys i, doncs canviar tots els signes i ens quedaria igual a menys 3x més 2. Fins a 3 possibilitats diferents per aïllar la y. Jo el que he fet és passar aquesta y positiva i aquest menys 2 positiu aquí. Un cop tenim aïllada la y, fem taula de valors, d'acord? Taula de valors amb 2, 1, 0, menys 1 i menys 2. I substituïm per calcular. Quan la x val 2 faríem menys 3 per 2, que seria menys 6, i menys 6 més 2, que ens donaria menys 4. Quan la x val 1 faríem menys 3 per 1, menys 3 més 2 donaria menys 1. Quan la x val 0, menys 3 per 0 és 0, més 2 donaria 2. Quan la x és menys 1, menys 3 per menys 1 donaria 3, més 2 donaria 5. Quan la x és menys 2, menys 3 per menys 2 donaria 6, més 2, 8. Fixeu-vos que sempre que deixem la mateixa distància entre els valors de la x, com això és directament proporcional, ha d'haver-hi la mateixa distància entre els valors de la y. En aquest cas, fixeu-vos que els valors de la y van de 3 en 3, van sumant 3 cada cop. Molt bé, un cop tenim la nostra taula de valors, fem la representació gràfica marcant primer els punts, que seria 2 menys 4, 2 menys 4, el punt A, el punt B, 1 menys 1, que seria aquest punt d'aquí, el punt C, quan la x val 0, la y val 2, que seria aquest punt d'aquí, el punt D, menys 1, 5, quan la x val menys 1, la y val 5, i l'últim punt, quan la x val menys 2, la y val 8. Unim tots aquests punts i tindrem la nostra recta, la funció que representa aquesta taula de valors. Molt bé, indicar que el número que multiplica a la x, en aquest cas el menys 3, el que ens indica és el pendent de la nostra recta. En aquest cas el pendent valdria menys 3. Què vol dir pendent menys 3? Doncs que per cada unitat de la x baixem 3 unitats de la y. Per cada unitat de la x baixem 3 unitats de la y. Per cada unitat de la x baixem 3 unitats de la y. Això vol dir pendent menys 3. I l'ordenada a l'origen seria 2. L'ordenada a l'origen vol dir quan la x val 0, quan val la y. En aquest cas valdria 2. Quan la x val 0, la y val 2. Aquest és el valor de l'ordenada a l'origen. D'acord? És a dir que amb la nostra funció igual a menys 3x més 2 ja podíem saber que el pendent era menys 3, és a dir que per cada unitat de la x baixaria 3 de la y i que l'ordenada a l'origen valia 2. D'acord? En quant a solucions, si ens demanessin solucions d'aquesta equació d'aquí, tots els valors que es troben sobre la recta són solucions de la nostra equació de primer grau amb dues incògnites. En aquest cas he posat el 2 menys 4, quan la x val 2 la y val menys 4, o quan la x val menys 1 la y val 5, és a dir, tots els parells de valors que es troben a la taula o qualsevol altre parell de valors que es trobi sobre la recta serien solució de la nostra equació. Doncs fins aquí la representació gràfica de funcions igual a mx més b. Al proper punt del temari el que farem serà representar aquest tipus de funcions utilitzant GeoGebra.